Ja no et caben dins la casa ni dins l'ànima. Recordes aquell temps que en tenies un només i el contemplaves cada dia mentre el sol espetegava en el balcó i tenies cura d'ell i el deixaves cada vespre dins la capsa i la capsa al calaix i l'Ave Maria de la nit. Ara, però, ja no et caben dins la casa ni dins l'ànima. Et tremolen cor endins. N'hi ha per dins les calaixeres. Assossegats conversen a la sala. En trobaràs a la cambra de bany, sota la dutxa. Algun de més entremaliat et guaitarà pel butxacó. Et criden, et somriuen, et tremolen cor endins. De cada dia més, aquest, aquell, aquesta, aquella i aquells altres encara arriben, et saluden a la sala els coneguts. Ja no et caben dins la casa ni dins l'ànima. Et criden, et reclamen, et voldrien amb ells a la ruïna. La pedra en el teu somrís de cada dia més. Com si vinguessin de llunyanes, bellíssimes Venècies, expliquen el viatge, les anècdotes. Puja al mar cada dia un poquet més, sense remei. El sol cap al ponent definitiu. Munten les ones colpejant el marbre. Esdevenen garlaires, petulants, com si vinguessin de llunyanes, bellíssimes Venècies. La casa ja n'és plena i encara truquen a la porta. Has provat d'entendre el seu gest de pidolaire, l'espant que voleteja pels ulls sense llubor?